Com t'agradaria que fos aquesta pel·lícula? Com m'agradaria que fos aquesta pel·lícula? Divertida, tu, hòstia. Divertida, interessant. Tot la més. Yeah, I'm fed up with the issue of pobrecitos, pobrecitos. Let's kill the animal, or the illness, and then talk. We won't talk about it. El nombre de este hospital? San Pau. ¿Y en qué planta estamos del San Pau? Ni puta, en la segunda. Now. Bicicleta, cuchara, sin apuntar. Bicicleta, cuchara, manzana. Repítelas. Bicicleta, cuchara, manzana. Muy bien. ¿Qué tal se te dan las restas? Bien. ¿Bien? ¿Podrías restar desde el número 100 hacia atrás de 7 en 7? 93, 86. ¿No? Sigue. 36, 47. Bueno. 45. Está muy bien. De hecho, mejor que lo haría yo. ¿Te acuerdas de las tres palabras que te he dicho hace un poquito? No. ¿De ninguna? A ver. Eran tres. Eran tres palabras. No. Enseguida intuí que era no un paciente excepcional, un ser humano excepcional. Que un paciente tenga la capacidad de ver más allá y de darse cuenta de que si él no se viene abajo, hay miles de personas que pueden querer hacer lo mismo y que puede ayudarles, pues no es lo habitual. Yo, en cuanto le conocí, me di cuenta de que él era un paciente excepcional porque era una esperanza excepcional para todo el resto de mis pacientes y había que estar ahí. Thy will on earth be done. ¿Qué estás escribint, Pasqual? Memòries. En anglès? Sí. En realitat és que he començat preparant una cosa per la doctora que ve demà. Remote memory, yes. Recent memory, no. Where did I put my glasses? Foregone souvenirs or persisting sentences come back again and again. My mother's voice or image, my father sitting quietly in a simple chair, smoking non-stop after her death, but especially certain songs or paragraphs come back sans repit. The other day I went to a doctor because of a certain degree of deafness. They injected hot water in my ears and pulled out tons of clot. Suddenly, every sound became neat and exciting. Can doctors do the same with brain deafness? Can you suck this kind of cork out of your brain? Can this happen in the thinking machine of our mind? Este es el cerebro de uno de esos ratones que estábamos viendo antes. Esto es la proteína que se está acumulando de una forma anormal entre las neuronas. Sí. A estos ratones transgénicos les pasa algo que también les pasa a los cerebros humanos que tienen la enfermedad de Alzheimer, que es que las neuronas progresivamente... Es la proteína amiloide. Bueno, pues a por ella. Agregada, depositada como si fuera un pedrusco entre las neuronas. ¿Y por qué no terminas con ella ya? ¿Catches la proteína? ¿Yo? Sí, ¿amb la cámara? Sí, però has d'aguantar tu el catxarro. Sí. No, no, però... Aguanta el catxarro. I això queda fixa? Sí. Doncs va. Sí. Ja podeu pirar, ja. Que pireu, sí. Marxeu. Pirar. No sabeu el que és pirar? Foteu el cap. Sí, tanca. No pots. Bueno, ara va per tu, eh? Carlos, contra la proteïna avança. Saps què vull dir? O sigui que...
A part d'això, ja saps sobre la desinhibició, també, no? Sí. Sí? Com la portes? Saps en què costa? En què consisteix, això? Sí. Hòstia. Ho estàs notant. La desinhibició saps en què consisteix? A veure, no, no, què penses tu? No, que fas coses... Que te sueltes. Políticament incorrectes o... Sí, sí. Això és una. Política i... com et diria? Bueno, i l'altra cosa que tinc és això, una sensació corporal estranya, no? Quan t'aixeques al dematí i dius, hòstia, nano, ara ja em faig fotos al mirall. T'enviaré alguna perquè en tinc alguna aquí. D'allò, afaitant-me, no? Però, i per què això dels... No ho sé, deu ser per una cosa d'ahir tu quin eres. Saps allò d'ahir tu quin eres? Però, bueno, aquesta sensació de que no saps qui ets, diguéssim, això sembla mentida que després de 100 anys encara no hàgim aconseguit. Quan mira, morir-se, no estic d'acord que vols que et digui, però morir-se no d'Alzheimer, que no et mors, però amb Alzheimer, és fotut, eh? I viure. Collons. Jo veig moltes famílies, conec gent que està malalta, i famílies que les cuiden i tal. I la veritat és que, bueno, ja ho he explicat moltes vegades, que l'important és passar-s'ho bé a la vida, és que la gent es pugui expressar i que es pugui... Perquè ballar, veure pel·lícules, anar al cinema, no, i més aviat els reclueixen. Perquè, en el fons, la gent que no està malalta té por d'estar-ho, inconscientment o conscientment, sobretot inconscientment, no? Tracten de posar una barrera entre ells i la malaltia, diguéssim. I, per tant, els malalts se'ls posen puestos en residències, en hospitals... En... Va. The message is, what if we save the mind of a person like that? How much of a treasure the world is losing by losing that? That's the message the world doesn't understand. You can recycle the heart. You can recycle the kidney, but you cannot recycle the memories, you cannot recycle the brain. Being a human being, an entity, is our mind. Pascual Maragall will die the minute his memories are gone. His body will be there, but his brain is gone. Hi va haver un debat sobre què havíem de fer a dins del programa. Només hem de vigilar, no? Perquè el Maragall de debò és un personatge genial que, davant d'una circumstància, si tot el món o el 90% veu clar que ha de respondre A, ell respon Z. O sigui, sempre al revés del món. Neta, ja el tenim aquí. Sí? I bueno... El vam anar distanciant una mica més les seves aparicions. Però va haver un moment que vam decidir eliminar el personatge. Perquè preferíem eliminar el personatge en bones condicions i podent-se despedir i per la porta gran, que no pas tenir un susto un dia i haver de fer desaparèixer el personatge. Bueno, total, que em sembla que ja ho he dit tot, que bon estiu a tothom. Ah, no, em deixeu una cosa, que me'n vaig de vacances. Diran, ah, sí, clar, se'n va de vacances, sí, normal. No, no, vacances llargues, potser més llargues del normal. Perquè em sembla que... Jo... Que m'he guanyat un descans. Sí, recordo, la doctora m'ho ha recordat sovint, que el pare en algun moment fa temps havia dit que no volia convertir-se en una caricatura d'ell mateix. I jo, per desgràcia, el dia aquest de la presentació de les memòries vaig patir en aquest sentit. I penso que si estem actuant així no és per protegir-nos, no és per altra cosa que per protegir-lo amb ell. No puc evitar referir-me a la seva malaltia.
No fer-ho seria perdre una oportunitat única de dir-vos una cosa que pot semblar massa simple. El pare està malalt. Els malalts d'Alzheimer, tots ells, 24 milions de persones avui, no es curen. Ells i les seves famílies pateixen. Això només ho dic modestament per demanar-vos a tots aquells que en teniu algun coneixement i aquells que no, que prengueu consciència d'aquesta realitat aclaparadora i massa desconeguda. Serà difícil. Nosaltres, amb la vostra ajuda i un somriure, hem de seguir lluitant. Però en qualsevol cas, el pare ja ha guanyat, perquè en paraules de l'escriptor egipci Albert Kosseri, quan un home és capaç de riure del que li passa, ningú més té poder sobre ell. Gràcies. Procuro cansarme, llegar a la noche apenas sin vida, y al ver nuestra casa tan sola y callada, no sé lo que haría, lo que haría, sí. Porque estuvieras tú, porque vivieras. Conmigo, lo que haría por no vivir así, por no sentirme así, perdida. Ballar, estimar, jugar i disfrutar de la vida ajuda a superar les dificultats. I penso seguir, per tant, penso seguir fent. Considero que fent-ho públic, fent públic la meva malaltia, puc ajudar a millorar la consideració social dels malalts d'Alzheimer. Enlloc no està escrit que aquesta malaltia hagi de ser invencible. Estimats amics, començo aquesta nova etapa amb optimisme en companyia d'una família i d'uns amics que em recolzen i que em fan feliç. Vam fer els jocs, vam fer aprovar i refrendar l'Estatut i ara anirem per l'Alzheimer. Tinc la certesa que dintre de 10 o 15 anys aquesta malaltia serà vencible i vençuda. Moltes gràcies.